Ja sabeu que és una passejada, la Ruta Arús, ruta poètica, als entorns més immediats de Castellar del Vallès. És una activitat que hem programat biblioteca juntament amb Centre d'Estudis de Castellar. No m'enrotllo, serà una ruta llargueta que esperem que gaudiu moltíssim. Dani. Cada parada, doncs, és una introducció, llegim uns poemes i continuem, i així fins al final. Vinga, som-hi! Bé, bon dia. Aquests espais eren els espais on el meu avi feia la seva vida, amb la seva relació amb la resta del món, que era a estones complicadeta. Aquella porta, com acaba de dir el Dani, era el seu despatx. Recordo que veníem aquí de petits, els dissabtes veníem a dinar i aprofitàvem havent dinat que ell anava a fer la migdiada i la meva germana entràvem allà dintre i anàvem remenant llibres amb molta cura de deixar-los exactament allà on eren, perquè era un maniàtic de l'ordre. Així és mon esperit. Com lleugera boirina que divaga de nits sota el silenci de la lluna, així és mon esperit. O com la merla que entre ombrívols fullatges viu recòndita i el bruit més lleu, esquívola, s'allunya. El constant somiar, l'incorregible fullejar llibres i el compondre versos i aquell gaudi creixent, inigualable divina voluntat de sentir música, m'han fet estranya tot això que envolta i vaig entre els mortals com un sonàmbul. M'he fet un món a part i no sabria conèixer la vedruna que el separa del món distant, on viuen i pol·lulen els altres éssers, ombres que em trameten llurs veus inútils, ecos, jo diria, de ja oblidats o inconeguts paratges. Més real és per mi que el món corpori, on els vivents s'agiten ran de terra, aquell món de neguits i de cabòries, impenetrable als altres, laberíntic, que absorbeix tot mon viure, disputant-lo a l'espectacle exterior. M'assemblo al vianant que a Ríbol s'extravia camps a través tot sol i en caure al vespre, del riu que travessà cerca debades la ignorada passera i només troba, davant sos peus, la nit i la boscúria, la solitud callada i el misteri. Jo que sé de poetes i filòsofs i d'històries antigues i de faules, jo que l'estil de Bach i de Beethoven els compassos primers ja descobreixo, les nocions ignoro de les coses més naturals i simples de la vida, o bé s'esborren de la meva pensa, com de l'aigua corrent al frec d'una ala. Em meravella més que una àuria estrofa i més que una exquisida melodia, aquella obvietat amb què dissipen els meus ingenus dubtes els qui saben el nom dels vents, els canvis de la lluna, quin és el temps que l'oreneta emigra, o quan floreixen el timó i l'orenga, jo, que no sé ni l'any, ni el mes, ni el dia, car dins mon esperit el temps no passa. Sort, però, que llavors, del tot encara no deseixit dels homes, per ventura, una paraula transparent, un signe, o tal vegada una mirada sola, de la muller, per cas, que mai no serra i em sorprèn amb les coses més senzilles, el camí fàcil amb els peus senyalen, aquietant els meus neguits tot d'una, com la minsa claror que de lluny guia l'infant perdut dins de nocturna selva, o com el fil tranquívol d'Ariadna que al peu del propi laberint em porta.